Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà.
Una bona Mascletà de Hermanos Borredà de Rafael Cofer. Una Mascletà clàssica, tradicional, ha combinat molt bé des del primer moment el foc aeri i el foc terrestre i aquest terrestre molt final. La gent l'ha agradat, l'ha aplaudit i ara ja s'acosta a felicitar als pirotècnics, als germans Borredà, Amparo i Vicent. I demà la Mascletà de Crespo. I la gent ara ja animant-se en un clàssic, jo diria, musical de la Mascletà. En València en Falla, de Vicente Ramírez. I esta vesprada els Falleros Majors acudiran a la inauguració d'una interessantíssima exposició de Fundació de Caja Murcia de fotografies antigues.